després de veure aquest vídeo de l'Escola Jesús Maria, m'agradaria parlar una mica amb ells, a veure què tal. Primer de tot, les votacions. Sí. Com ho vau fer? Doncs ho vam fer amb la mestra i els alumnes i ens va tocar. Sí, ho vam fer a punta la pissarra, amb votacions. Vau votar una persona amb un paper, si us van fer les... Molt bé. Enhorabona per seguir els tres. Gràcies. I després hem vist moltes estrelles grans penjades, pot ser? I com és que estan allà? Perquè estem en l'any internacional de l'astronomia i doncs llavors té a veure amb això. És la setmana de l'astronomia. Molt bé. Sí. I també hi havia dibuixos al fons de la classe? Sí, hi havia també estrelles enganxades a la paret i uns àngels que ja no hi són. Molt bé. Doncs ara sí, continuem amb assignatura pendent. Hem fet el primer bloc, que és el bloc de matemàtiques, i ara farem el segon, que és el de ciències. S'ho porteu tan bé com matemàtiques? Crec que no hi haurà cap problema, no? No? Ja veurem. Molt bé, doncs atenció a aquesta pregunta de ciències. Digueu el nom de 5 rius d'Espanya. Ja. Miño, Duero, Tajo, Guadiana i Guadalquivir. Resposta correcta. Molt bé. Atenció a aquesta segona pregunta. Digueu el nom de 5 mars o oceans del nostre planeta. Ja. L'oceà, el mar Mediterrani, oceà Atlàntic, oceà Pacífic, Un moment. Sí o no? Donem rebot? Donem rebot? Bo. Oceà Pacífic, oceà Atlàntic, oceà Àrtic, Mar Negre, Mar Mediterrani i oceà Índic. Vale. Àrtic o... No has dit molts, però ho has fet molt bé. Resposta correcta. Molt bé. Aquí no és que l'hagueu fallat, sinó que us ha faltat per arribar a la pregunta correcta, o sigui, tampoc us pataré globus, perquè no és que l'hagueu fallat. Vale? Vale. Ara sí, última pregunta de ciències. Al cos hi tenim molts ossos. Anomeneu-ne 5. Ja. El cubi, el radi, l'húmer, la tíbia i el peroné. Sí, molt bé, resposta correcta. Bé, crec que heu gastat moltes forces per no haver-ne de patacar i per haver anat molt ràpid a contestar també. Així que passarem un minutet de publicitat, agafeu forces i continueu fent-ho tan bé com ho feu fins ara. No marxeu.